Estretament vinculada a l'article 4.4 de la llei de referèndum, el poble de Catalunya coneix, també ara, amb una claredat meridiana, què pot esperar en cas de que el recompte dels vots del referèndum determini que n'hi ha més d'afirmatius que de negatius. La proclamació de la República i l'entrada en vigor de la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República, amb un apartat fonamental, aquell que ve a ser regulat pel títol 7è d'aquesta proposició de llei, el procés constituent que ens ha de portar a l'aprovació de la Constitució de la República i a la seva ratificació per referèndum pel poble de Catalunya. Després em referiré als adjectius tan folclòrics que venen a utilitzar per parlar d'aquest procés participatiu tan important. Amb la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República posem, doncs, en mans del poble de Catalunya les eines per escriure la Constitució del nou Estat i construir així la República. Aquesta llei s'articula amb 89 articles i 3 disposicions que regulen aspectes tan fonamentals com el sistema de govern, lògicament una república de dret, democràtica i social, la sobirania, que no, com no pot ser d'altra manera, rau en el poble de Catalunya, no les oligarquies escollides, ha dit. El territori i la nacionalitat, amb una visió àmplia i generosa, també per tots aquells estrangers que resideixen legalment en el nostre país i que veuen escurçats amb aquesta norma els terminis per a l'adquisició de la nacionalitat. La successió d'ordinaments d'administracions i de contractes, amb un especial èmfasi en la seguretat jurídica que empara no només els ciutadans, sinó totes aquelles persones jurídiques, entitats i empreses que mantenen vincles a l'administració i, el que és més important, la garantia d'integració de tot el personal funcionari que desenvolupa la seva tasca a Catalunya, indiferentment de l'administració a la que pertanyen i que passaran a formar part de l'administració única de Catalunya, evidentment sense cap imposició, sempre de manera voluntària. Dins d'aquest títol es preveu el desplegament d'iniciatives en forma de decret llei a validar pel Parlament per adaptar, modificar i inaplicar el dret vigent. I el que és més important pel que fa a la tan trepitjada dignitat d'aquesta cambra, la regulació de la recuperació de la validesa i eficàcia de les normes anteriors a la successió d'ordenaments jurídics anul·lades o suspeses per motius competencials pel Tribunal Constitucional. Tanmateix, preveiem la continuïtat del dret de la Unió Europea, del que se'n preveu la seva vigència, així com la seva transposició al dret intern, i per tant l'integració automàtica de tota aquella, també la nova, que sigui d'aplicació a Catalunya a les mateixes condicions que estableix el dret de la Unió Europea. Els drets i deures dels ciutadans de la República, amb especial èmfasi als drets fonamentals i a la seva protecció, d'especial cura i importància per la norma, en tant que més enllà de mantenir el règim de garanties existent a dia d'avui, positivitza i, per tant, fa transposició directa d'instruments i tractats internacionals tals com la Declaració Universal dels Drets Humans, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, el Conveni Europeu de Drets Humans i els seus protocols addicionals i la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea. El dret a les prestacions en garantia dels drets de tots els pensionistes i a la protecció social i els drets lingüístics mantenint el règim lingüístic vigent. El sistema institucional, amb regulació del Parlament, la presidència de la Generalitat, que com a cap de l'Estat ho és de la República, el govern i l'administració, sindicatura electoral, amb una evolució d'aquella prevista i amb totes les garanties, també les judicials, amb un règim de recursos, tant en via administrativa com pel que fa amb recursos electorals, a substanciar davant la sala de garanties del Tribunal Suprem Català. El Consell de Garanties Democràtiques, que ve a substituir el Consell de Garanties Estatutàries i que recupera el règim ja previst a l'Estatut, que vull recordar que gràcies al raspall del Partit Socialista, a les recollides de signatures i als recursos del Tribunal Constitucional, va ser degudament capolat pel Tribunal Constitucional i som dels pocs pobles al món que s'estan regint per una norma que no és la que ha votat el seu poble, sinó que és aquella que ha dictat un tribunal. El Poder Judicial i l'Administració de Justícia, amb la Constitució del Tribunal Suprem Català, que a més de la sala civil, penal, social i contenció administrativa, comptarà amb una sala de garanties. La sala de govern del Tribunal Suprem, la comissió mixta integrada per representants de la sala de govern del Tribunal Suprem i el Departament Responsable de Justícia, que lluny de tot allò que vostès estan dient que comporta la imposició de jutges, en cap cas és així. La previsió és que és la sala de govern del Tribunal Suprem la que designa els jutges i magistrats i en cap cas és una prerrogativa al govern. El nomenament del fiscal general de l'Estat per part del Parlament de Catalunya,
en garanteix la seva imparcialitat, independència i objectivitat, i per tant la separació de poders, tot allò que vostès no saben el que significa i constància en tenim cada dia. L'apartat de finances, on s'explicita l'autoritat tributària, duanera, cadastral i de seguretat social de la Generalitat de Catalunya, la protecció dels obligats tributaris i dels cotitzants al sistema de seguretat social, els drets i obligacions econòmiques i financeres del nou Estat i l'assumpció, si és el cas, per part de l'Estat català, de part del deute, en funció dels acords assolits amb el Regne d'Espanya. I un apartat fonamental, el del procés constituent, una eina molt potent, al servei de la ciutadania del nostre país, que ha de permetre una participació ciutadana per configurar el nou marc constitucional, un procés que s'articula en tres fases i que, lluny dels epítets folclòrics i menysteniments que hem escoltat reiteradament per la seva part, suposa un exercici de democràcia real que acabarà concretant-se en un referèndum de ratificació de la Constitució emanada de l'Assemblea Constituent. Una Assemblea Constituent, perquè no ho entengui, és un Parlament que ha estat escollit perquè fer aquesta tasca i, per tant, compta amb la mateixa dignitat institucional que tots vostès que estan a dia d'avui seguts en aquests escons. Lluny d'allò que ha estat argumentat des d'abans de la seva presentació, aquest Parlament, aprovant aquesta llei, no proclama la independència de Catalunya. Aquesta decisió rau exclusivament en el poble de Catalunya i l'expressarà mitjançant el seu vot en el referèndum del 1 d'octubre. La disposició final de tercera de la llei que sometem a votació ho diu ben clarament. Aquesta llei entrarà en vigor una vegada sigui aprovada, se'n faci publicació i es compleixi allò que preveu l'article 4.4 de la llei del referèndum d'autodeterminació de Catalunya. És a dir, que el recompte dels vots vàlidament emesos doni com a resultat que n'hi ha més d'afirmatius que de negatius, el que implica la independència de Catalunya. I a tal efecte, el Parlament, dins els dos dies següents a la proclamació dels resultats oficials, per part de la sindicatura electoral, celebrarà una sessió ordinària per efectuar la declaració formal de la independència de Catalunya als seus efectes i acordar l'inici del procés constituent. La decisió, doncs, insisteixo, és a les mans del poble. Aquesta proposició de llei no predetermina com ha de ser el nou Estat, sinó que dissenya un marc legal per fer la transició entre ordenaments jurídics sense condicionar-los ni política ni ideològicament. Catalunya serà allò que vulguin els catalans i a l'hora de definir qui són aquests, recordem-ho, hem estat generosos i inclusius. Tanmateix, com no pot ser d'altra manera, i fidels a la tradició pactista del nostre país, obrim la mà a la negociació de l'acord amb l'Estat espanyol en matèries fonamentals com ara nacionalitat, deute públic, pensions i tantes altres matèries. I una especial menció mereix l'Aran, del que es fa una expressa menció pel que respecta a la llengua occitana, al règim jurídic específic previst a l'article 5, que cal vincular també a les especificitats que s'han previst a la llei de referèndum. I tot això serà, si s'escau, fruit d'una decisió col·lectiva adoptada en referèndum. Com recordava el tristament traspassat Carles Capdevila, votar és la manera més raonable, civilitzada, justa i educada que hem inventat per decidir les coses. Mirin, jo com a milions de catalans votaré l'1 d'octubre i molts altres votarem sí perquè som independentistes de tota la vida. Altres perquè entenen que el millor pels seus fills, per la gent que els és més propera, a títol personal i familiar, és iniciar un projecte col·lectiu il·lusionant, de respecte, de solidaritat i de pluralitat. Mai un projecte d'aquesta mena pot reeixir si es fonamenta sobre la imposició, la por i la repressió, que és això que ens ofereix l'Estat espanyol dia a dia. El nostre, el que proposem, neix de l'il·lusió col·lectiva i de la generositat. Aquest grup parlamentari ha complert el mandat rebut i ho vol fer com va iniciar aquest apassionant projecte, amb un somriure, amb un somriure, amb el millor dels somriures. Amb les lleis de referèndum i de transitorietat, deixem en mans del poble decidir, si així ho entén millor, que Catalunya esdevingui un estat independent. Per tants que ho han donat tot perquè arribés aquest moment. Per tants que ens han deixat prematura injustament, entre ells Muriel Casals. Catalunya, tots aquells que som catalans, vinguem d'on vinguem, som creditors d'aquesta oportunitat. Per Catalunya i els catalans, salut i república. Per Catalunya i els catalans, visca Catalunya lliure. Moltes gràcies, senyora Vic. L'exposició de Jordi Orobitg, el representant de Junts pel Sí,
en aquesta sessió que es viu al ple del Parlament de Catalunya a propòsit de la llei de transitorietat, els diferents grups que han anat registrant les seves esmenes a aquest text que ordena com hauria de ser el trànsit cap a la nova República Catalana, cas que, com s'està insistint, guanyés el sí l'1 d'octubre. Benet Salellas, ara en nom de la CUP, és qui s'adreça a la tribuna i als seus companys d'hemicicle. Quan nosaltres hem dit ben alt i ben clar que creiem que havíem de posar fi al processisme per evitar que hi hagués la remota possibilitat que ningú intentés utilitzar el discurs independentista per legitimar-se en el poder o per crear una hegemonia política determinada, vam posar la qüestió del referèndum, no només nosaltres, sinó un conjunt de moltíssima gent i d'entitats i actors d'aquest país, el referèndum d'autodeterminació d'aquesta part dels Països Catalans, com a, precisament com a solució a la qüestió del processisme, amb una data concreta, amb una pregunta binària sobre el naixement de la República Catalana. La llei del referèndum d'autodeterminació, que ja tenim aprovada, proclama en l'article 4 quins són els efectes d'aquest referèndum i, per tant, d'alguna manera, la llei aprovada ahir és un epitafi al procés polític que ha viscut Catalunya en els últims 7 anys, perquè no tinguem cap dubte que no podrà repetir-se d'alguna manera un segon 9N, no perquè no tingués moltíssima potencialitat aquell acte massiu de desobediència de milions de persones la tardor del 2014. Però per construir un autèntic artefacte democràtic que ens convoqui de manera vinculant políticament, sinó, a més, com tantes vegades hem dit, que sigui efectiu, per nosaltres ens cal un instrument que ens reconegui plenament aquesta sobirania i que ens digui exactament què passarà i quin és el camí que seguirem un cop s'hagi produït la declaració d'independència i la proclamació de la República, sempre que el sí guanyi el no en el referèndum de l'1 d'octubre. I aquest és l'objectiu d'aquesta llei de transitorietat que hem presentat avui a consideració d'aquesta cambra. Quan nosaltres hem dit ben alt i ben clar que no volíem baixar una bandera per pujar-ne una altra i que volem una república per canviar-ho tot, ho fem des del convenciment que el nostre discurs polític i el nostre projecte polític no es construeix en base a un projecte etnicista o identitari. Mai en aquesta cambra, mai als carrers, quan hem defensat el projecte independentista, hem articulat un discurs etnicista. Va ser ahir, vam poder veure, i avui, quins són els grups parlamentaris que ens diuen qui són o com són els catalans i quines són les identitats que els catalans poden tenir. Diuen els catalans poden ser catalans, catalans i espanyols, la majoria ens sentim catalans i espanyols. Mirin, en aquest país la gent té identitats múltiples. Identitats, gent que se sent catalana masic, gent que se sent argentino-catalana, gent que té 3 identitats polítiques, gent que construeix la seva identitat política molt més enllà de banderes, a partir del seu fet de gènere, a partir de la seva orientació sexual, a partir dels seus compromisos polítics. Deixin de simplificar la qüestió de les identitats. Aquest és un país riquíssim en identitats i precisament per donar una oportunitat política a aquestes identitats, nosaltres apostem per construir aquesta República Catalana de la mà d'aquesta llei de transitorietat jurídica i fundacional. Som conscients que la crisi econòmica que vam engegar l'any 2008, que vam començar a patir a les nostres pells i en les nostres vides a partir de l'any 2008, no només ha estat una crisi que ens ha afectat econòmicament a l'Estat espanyol, sinó que ha estat també la crisi determinant de les institucions polítiques de l'Estat espanyol, del seu vell sistema de partits, dels valors que representen el règim del 78 sorgit de la transició espanyola. I aquesta crisi econòmica, acompanyada de la crisi política i acompanyada de la crisi territorial, aquesta triple crisi, nosaltres l'hem acompanyat de 3 pulsions democràtiques vinculada a la resposta a cada una d'elles. I des d'aquesta triple pulsió democràtica de mobilització als carrers hem demanat de destituir aquest règim i de constituir un nou marc polític que es diu República Catalana. Tots els actors hi han contribuït, des de la plataforma d'afectats a la hipoteca a l'Assemblea Nacional de Catalunya, des de l'Assemblea de Mestres de Mallorca a les vagues generals contra les reformes laborals, des del 15M a la plaça Catalunya fins a Òmnium Cultural. Des d'aquests espais i des de tants altres hem construït aquest missatge i aquesta proclama que volem República Catalana. Tanmateix, i davant d'aquest desig, d'aquesta voluntat d'esperança, som conscients que el temps corre i que el temps corre probablement en contra nostra, perquè davant nostre l'Estat espanyol i el règim del 78 es va refent, es va reconstruint. De moment
ja van canviar el rei per via de lectura única i sense sotmetre-ho a referèndum. Construeixen, després de cada elecció, majories constitucionalistes, on haurien de dir majories patriòtico-espanyolistes per evitar l'exercici dels drets democràtics del poble de Catalunya. I al final, el partit més corrupte d'Europa, no sé si el més radical, però el més corrupte d'Europa, acaba governant i tancant per dalt el règim al servei de les elites. I ho vam veure, no només el govern polític, també el govern judicial de l'Estat espanyol, abans d'ahir, obria l'any judicial de la mà del rei Felip VI i vèiem com un rere l'altre tots els magistrats i fiscals de la cort anaven ja dient què decidirien sobre Catalunya i com tenien un compromís claríssim amb la indissolubilitat de la corona espanyola. Una cúpula judicial, per cert, que us hauria de fer vergonya als partits estatals, que tot i que és escollida per vosaltres des del Congrés, des del Senat i des del Govern, a través dels vostres delegats, el Consell General de Poder Judicial, donava la terrible imatge de 12 homes, 12 homes en una judicatura que les dones representen el 53%, i no hi havia ni una sola dona. Aquesta és la vostra democràcia, que deixa la meitat de la població fora del govern de la cúpula judicial. Una bona postal del vostre profund sentit democràtic. I davant d'això, l'horitzó del referèndum segueix demanant construir horitzons, horitzons de futur en base a uns valors polítics diferents que resolguin aquesta crisi política, econòmica i social que travessa els Països Catalans. Quan hem dit ben alt i ben clar que volíem obrir un procés constituent com una de les nostres principals demandes en la campanya del 27 de setembre, no hem trobat cap altra forma de fer-ho efectiu que exercint primer el dret a l'autodeterminació. I en aquest sentit, penso que a l'esquerra sovint ens hem empescat en interessantíssims debats, però no hem trobat una altra fórmula de recosir la nostra sobirania que no passi primer per l'exercici del dret a l'autodeterminació, perquè no podem exercir la sobirania des de la condició de comunitat autònoma. És així, i no ho diem nosaltres. Un dels pensadors jurídics espanyols més interessants, el professor Tomás y Valiente, escrivia, convocat pel Departament de Justícia de la Generalitat, un interessantíssim estudi titulat Soberania y autonomía en la Segunda República y en la Constitución de 1978, i la conclusió, després de l'anàlisi de tota la teoria constitucional, és que autonomia no pot ser mai sobirania, perquè precisament sobirania és la capacitat de legislar sobre tot allò que vulguem i per derogar i aprovar totes aquelles lleis que vulguem, amb l'única limitació en els règims constitucionals del dictat d'una Constitució. I efectivament, allà on hi ha una Constitució, difícilment hi pot haver una sobirania que no sigui la de la pròpia Constitució, perquè l'única manera de tenir sobirania plena i originària és precisament tenir una Constitució. I per tant, com que només el poder constituent actua amb sobirania, nosaltres volem tenir poder constituent. I nosaltres, per tant, hem de superar aquesta Constitució, hem de superar el que diu la Constitució, el que diu l'Estatut, perquè el que volem, doncs, és abordar aquest debat profund sobre poder constituït i poder constituent. I aquest és el debat central que nosaltres tenim aquí i el que, en definitiva, cadascun de nosaltres ha d'abordar. Existeix un subjecte polític que es diu Catalunya? Sí o no? Si existeix aquest subjecte polític, li volem donar plena sobirania? Sí o no? Si té plena sobirania, té capacitat d'obrir un procés constituent. Si no reconeixem el subjecte polític, és impossible tenir sobirania i, per tant, tenir procés constituent. Nosaltres, com a CUP, és evident quina és la forma en què resolem aquesta qüestió. Els carrers d'aquest país també l'han resolta en els últims anys de manera massiva i clara, però sí que abans m'agradaria apuntar tres antecedents claríssims de la història d'aquest país que ens demostren que som un subjecte polític, per més que sigui una tautologia per a alguns. Quan l'any 1931 Francesc Macià proclama la República Catalana el 14 d'abril i ho fa abans de l'aprovació de la Constitució espanyola, està demostrant l'existència d'aquest subjecte polític. Quan aquest mateix Parlament l'any 1933 aprova el seu Estatut Interior i diu que el poder de Catalunya emana del poble, que l'exerceix mitjançant els organismes de la Generalitat, en el seu article primer, està dient que existeix un subjecte polític que es diu Catalunya. Quan es recuperen les institucions republicanes amb el Reial Decret de l'any 77 de restablir
requeriment de la Generalitat de Catalunya, reconnectant-la amb la Generalitat Republicana, s'està reivindicant aquest subjecte polític. Tres moments, 31, 33, 77, que responen sempre la reivindicació d'aquest subjecte polític amb la mobilització dels carrers, amb la construcció d'una resposta des de la gent davant d'un poder autoritari, davant de l'agonia de la dictadura de Primo de Rivera, davant de l'agonia del règim de Franco i avui davant d'aquest règim del 78 que agonitza i que volem enterrar i desterrar amb aquesta llei de transitorietat jurídica. Quan nosaltres hem dit ben alt i ben clar que tenim legitimitat política contra una legalitat espanyola autoritària i mancada de legitimitat i en aquest ple, en una... Bé, i perdoneu la vanitat, en una interessantíssima interpel·lació que vam tenir amb el conseller de Justícia sobre justícia democràtica i estat autoritari de dret, i allà vam cartografiar quin era el desastrós estat del concepte de justícia a l'estat espanyol, penso, davant d'aquesta situació, nosaltres volem posar una reivindicació de la legitimitat política, amb la que construïm en aquesta llei de transitorietat una mínima institucionalitat, una mínima arquitectura provisional per arribar al procés constituent. Establim unes garanties de dret, establim una nacionalitat catalana que, per cert, amplia el concepte de nacionalitat espanyola, que amplia el cens que tindrem a les eleccions constituents, serà ja molt més ampli que el cens de del referèndum de l'1 d'octubre i, per tant, estableix quines han de ser les línies sota aquesta idea de l'ampliació del concepte de ciutadania, perquè nosaltres pensem que en aquest país no hi poden haver ciutadans de primera i ciutadans de segona, hi ha d'haver un únic país, hi ha d'haver un sol poble i, per tant, hem d'apostar fortament per aquesta idea de la cohesió i de la única comunitat només fent un ple reconeixement dels drets polítics de tothom que viu a Catalunya. I sabem que en aquest mandat i en aquest plantejament que assumim amb la llei de transitorietat no sempre podrem transitar de la llei a la llei, com s'ha dit tantes vegades. No perquè no vulguem, sinó perquè tenim un estat en contra amb els seus tribunals atacant a tort i a dret aquest vespre mateix. No sé si també ha sigut amb nocturnitat el que ha fet el Tribunal Constitucional. I, per tant, ens esbossa la dificultat que tindrem a l'hora d'abordar la qüestió de la implementació de la República Catalana. I acabo, penso, amb una visió que volem reivindicar sobre, almenys des de l'esquerra, de com hem entès sempre el dret. Nosaltres no hem entès, i ho hem repetit moltes vegades mai, el dret com una cosa estàtica, monolítica, com una mena de llosa immòbil que hem d'aguantar sobre les nostres espatlles, que és la visió que ens ha venut sempre a la dreta jurídica. Nosaltres hem entès que el dret és plural, que el dret està en moviment, que el dret és dialèctic i que sobretot està conversant constantment entre allò que està constituït, entre el poder i entre el carrer, entre la societat, el dret sociològic, tal com explicava ahir en un interessantíssim article el professor Albert Noguera. I el dret, que està constituït, ha de buscar adaptar-se al dret de la societat i als desitjos de la gent, i no pas aixafar i esclafar els desitjos de llibertat, d'esperances i de construcció de futur de la gent. Per tant, no us equivoqueu, identitaris, diguem-ne, dels partits unionistes. Aquest no és un conflicte entre dret espanyol i dret català. Que ningú intenti vendre aquesta visió, perquè no és un debat sobre dues legalitats com si discorressin de forma paral·lela. És un debat entre poder establert i poder constituït, poder vertical i poder monàrquic contra un poder que construeix des de baix, des d'una legalitat de poder constituent i des d'una legalitat que no busca pas construir-se des del poder, sinó sobretot discutir el poder des del carrer. Aquí us deixem doncs aquesta llei de transitorietat i d'inici de la República Catalana, que sobretot no ha volgut predefinir cap model. Ha volgut únicament destituir el règim del 78, atenallar les cadenes del règim del 78 i deixar aquest poble que reivindica la seva sobirania i que s'exigeix en subjecte polític per tal de començar a caminar i començar a construir com ha de ser aquesta República Catalana. Quan hem dit ben alt i ben clar aquests darrers dies en una cançó que ha estat viral a les xarxes que ho tindrem tot i que es parlarà de vida, és sobretot perquè tot això que he dit només té sentit si és per parlar de vida, per parlar de les nostres vides, perquè tot el que hem defensat des d'aquest faristol en aquesta legislatura ha estat sobretot una eina forta i decidida per bastir una república que ens permeti viure vides dignes. I perquè al final, com deia Allende, a qui recordem sempre, a cada cop que s'acosta l'11 de setembre, la història és nostra i la fan els pobles. Fem la nostra. Moltes gràcies, senyor Salellas.
Benet Salellas, el portaveu de la CUP, Crida Constituent, que ha fet la defensa, el posicionament del seu grup en aquest debat que estem seguint al Parlament de Catalunya, on es fan les diferents intervencions després que s'hagi obert aquest torn de presentació d'esmenes a la llei de transitorietat, aquesta llei que, com apuntava en Benet Salellas, ha de donar les garanties perquè es pugui transitar en els primers mesos de la nova república catalana, sortida de les urnes de l'1 d'octubre, cas que així sigui. Inés Arrimadas, la líder de Ciutadans, és ara en torn de la paraula. Senyor presidente, senyores consellers, senyores poques conselleres, estamos ahora a punto de debatir la ley de transitoriedad. Una cosa que no es una ley, aunque lleve el nombre de ley, y una cosa que no es una ley que nunca va a entrar en vigor. Por cierto, no sé si se han enterado ustedes, pero no es ninguna sorpresa, el Tribunal Constitucional ya ha suspendido la ley del referéndum, como seguramente hablará con el documento que ahora mismo se está sometiendo a debate. Y evidentemente nosotros, como ya hicimos ayer, vamos a explicar por qué no vamos a participar en este atropello contra el sentido común. Ya no hablamos ni de derechos ni de principios básicos del ordenamiento jurídico ni de principios básicos de la democracia. Esto es un atropello contra el sentido común y contra las normas básicas de la democracia. Miren, ustedes lo único que van a conseguir con esta ley, que no va a entrar en vigor nunca y que no se va a aplicar nunca, es un objetivo político, supongo que arengar a las masas, calentar más el ambiente, que es lo que a ustedes les gusta, pero han conseguido otro objetivo, que es unir a toda la oposición. Oposición que pensamos de una manera absolutamente diferente en muchas cuestiones, incluso en el referéndum de independencia del que tanto se habla en Cataluña. Podemos pensar de maneras totalmente diferentes, pero lo que ustedes están haciendo es tan grave, que hoy todos los grupos parlamentarios de la oposición que representamos a más catalanes porque tenemos más votos que los dos grupos que dan apoyo al gobierno, hemos coincidido en algo y es que ustedes están pisoteando las reglas de este Parlamento y pisoteando los derechos de los ciudadanos catalanes. Y a mí me sabe mal que a ustedes no les guste que diferentes fuerzas políticas puedan coincidir en algo, porque coincidir no es malo. Ustedes han hecho de su política el enfrentamiento, pero más allá de lo que ustedes han sembrado en estos años, la política está para llegar a acuerdos. Y nosotros no tenemos ningún problema en llegar a acuerdos con cualquier grupo parlamentario. Y les digo más, seguro que podríamos llegar a acuerdos con muchos de ustedes, con muchos de los diputados de Junts pel Sí y seguro que alguno también de la CUP, si ustedes no hubieran puesto delante del camino, delante de la democracia, delante de todos los ciudadanos, un monotema que divide a la sociedad. Y lo hemos visto en este pleno, lo estamos viendo en los últimos años, pero sobre todo lo vamos a ver en las próximas semanas en la calle, señor Puigdemont. Y ese es el impedimento al consenso parlamentario que ustedes han situado como principal objetivo de debate. Porque lo que estamos ahora mismo diciendo y de lo que estamos debatiendo no es de distinguir a los ciudadanos catalanes en función de si son independentistas o no independentistas, o de distinguirnos entre si estamos de acuerdo en un referéndum de independencia de Cataluña o no estamos de acuerdo, como es nuestro caso, con un referéndum de Cataluña. Hoy de lo que estamos debatiendo es de los que creemos que ustedes no están haciendo las cosas bien y no pueden hacer lo que les da la gana, y los que consideran que ustedes están haciendo las cosas bien y pueden hacer lo que les da la gana. Nosotros no creemos en los privilegios de los políticos. Y le digo más, hay muchos ciudadanos independentistas, hay muchos ciudadanos que querrían que se celebre un referéndum de independencia que saben que ustedes están pasando todas las líneas y que no se creen sus mentiras de que el 1 de octubre va a haber un referéndum de verdad, con garantías y con un resultado que ustedes puedan aplicar. Que no se creen una palabra de esta ley. Y no le estoy hablando de votantes de Ciudadanos, le estoy hablando de votantes independentistas, de personas que quieren que se celebre un referéndum por la independencia. Probablemente estoy hablando de muchos de los diputados que están sentados hoy en Junts pel Sí, que no se creen este engaño. Señores, probablemente muchos de ustedes no se creen este engaño, pero no se atreven a reconocerlo en público.
porque ya sabemos lo que le ha pasado al último conseller que tuvo la valentía de reconocerlo en público. Y es muy significativo porque hay muchos catalanes, señor Puigdemont, independentistas o no independentistas, gente que quiere un referéndum o que no lo quiere, gente de izquierdas, de derechas o de centro, que está preocupada por lo que ustedes están haciendo. Que no se creen ese nuevo mantra que ha asumido Convergencia de una manera absolutamente inesperada y sorpresiva, de que ahora van a regir las reglas de la CUP y que desobedecer es bueno y que la lucha se hace en la calle y que cuando no nos dan la razón los tribunales tenemos el poder de saltarnos las resoluciones. De que eso de que los ciudadanos que consideren que una ley no es justa no tienen por qué cumplirla, eso ustedes no se lo creen. No se lo creen, no lo comparten. ¿Por qué lo asumen? ¿Por qué hacen que eso incendie la convivencia en Cataluña? ¿Por qué están asumiendo un debate que ustedes no se han creído nunca, que ustedes han rebatido hasta hace bien poco? ¿Por qué ustedes se suman al carro de que los políticos pueden desobedecer? ¿Con qué cara después le puede pedir un político al ciudadano que obedezca si él mismo no ha obedecido previamente? ¿Cómo pueden ustedes haber caído en algo tan ridículo como irse a jugar el partido al campo de la CUP? Allí no es que solo vaya a ganar la CUP, es que solo sabe jugar la CUP. Es que solo sabe jugar en ese campo de juego la CUP. Y Convergencia ha asumido un relato que evidentemente les está deshaciendo como partido, pero es que estoy convencida de que muchos de ustedes no lo comparten. Muchos de ustedes no se creen las mentiras que han dicho en los últimos meses. Muchos de ustedes saben que no va a haber un referéndum vinculante y que no lo van a poder aplicar. Sean valientes, por favor, porque estamos en un momento muy importante. Estamos poniendo en peligro la autonomía de Cataluña, el autogobierno de Cataluña, la legitimidad de este Parlamento. Están ustedes a punto de cargársela. A punto de cargársela. Parece mentira que al final un partido como Convergencia vaya a ser el que casi precipite poner en peligro el autogobierno de Cataluña. Pero no solo eso, sino que vamos a algo mucho más profundo, señores y señoras diputados. Estamos poniendo en peligro un principio básico que es la unión y la igualdad, pero no solo con el resto de españoles, sino también dentro de Cataluña. Ustedes están perdiendo el respeto por la pluralidad política que hay en Cataluña. Ustedes quieren uniformizar Cataluña, homogeneizar Cataluña. Ustedes quieren decir que Cataluña es igual. Cataluña es diversa, señores de Junts pel Sí, la CUP. Y socialmente no tiene nada que ver un municipio como Hospitalet, como un municipio como Ripoll. No tiene nada que ver. Ustedes están intentando pasar un rodillo homogeneizador por algo que es diverso, igual que otros lo intentan hacer con España y que niegan la pluralidad de España, niegan la diversidad de España, quieren pasar un rodillo homogeneizador. Bueno, pues ustedes están haciendo lo mismo con Cataluña y yo creo que es intolerable. Ustedes están haciendo que los catalanes nos tengamos que enfrentar entre nosotros. Estamos poniendo en peligro 40 años de prosperidad y estamos además tirando por tierra lo que consiguieron con tanto esfuerzo nuestros abuelos y nuestros padres. Yo les digo una cosa, yo soy del año 81 y no pienso tirar por tierra el esfuerzo de mis abuelos, de mis padres y de todas las personas de su generación por la conciliación en este país. No lo pienso tirar por tierra y soy del año 81. Pero lo que no podemos hacer es pasar por alto y centrarnos en un proyecto que divide, en un proyecto que vuelve a dividir a la sociedad en bandos. Ustedes están cometiendo un error gravísimo que además se creen que ustedes van a poder controlar las consecuencias. No, es que cuando el coche va sin frenos ya ustedes no lo pueden controlar. Y aparte de todo lo que es la forma en la que ustedes hacen las cosas, que insisto, la manera en la que ustedes están defendiendo la independencia o un referéndum de independencia no es compartida por todas las personas que desean la independencia o un referéndum de independencia. Imagínese por la mayoría social que no somos independentistas. No lo están haciendo bien y no están convenciendo ni siquiera a todos los miembros de su propio gobierno o a todos los miembros de su propia lista electoral. Y por ir al contenido de esta ley, porque esta ley lo importante no es los efectos jurídicos que vaya a tener, porque no los va a tener nunca. Lo importante de esta ley es que es una declaración de intenciones. Ustedes han podido incluir en esta ley lo que han querido.
sin tener ningún tipo de restricción. Sabían además que esto era un panfleto, que esto era algo para la galería y que no se iba a aplicar nunca y por tanto no han tenido ningún límite. Pues bien, hemos visto lo que ustedes sin límites legales, jurídicos, sin ningún tipo de límites, meten en una ley como esta. Para empezar, para ustedes el principio de que la soberanía nacional recae en el pueblo español es una cosa decimonónica, demencial, autoritaria, totalitaria. Bien, pues cuando tienen que hacer su ley en la que pueden meter lo que les dé la gana, ponen que la soberanía recae en todo el pueblo de Cataluña. Lo han traducido. Si era un principio tan malo para el conjunto de España, ¿por qué es un principio tan bueno para Cataluña? ¿Qué pasa? ¿Que es exactamente igual Hospitalet que Ripoll? ¿Que es exactamente igual Santa Coloma que cualquier pueblo de Lleida? No. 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 Silenci, sí, sisplau. A la señora... Silenci, sisplau. A la señora... bueno, aquí hay algunos señores y señoras que hoy están muy divertidos, pero cuando tienen que declarar delante del juez se les borra la sonrisa y empiezan a echar la culpa a los funcionarios. Vamos a seguir con lo que ustedes incluyen en las leyes. Ustedes no entienden el principio de jerarquía normativa. Ustedes dicen que la ley que se va a aprobar en este Parlamento pasa por encima de cualquier otra ley, con una mayoría simple, con una minoría de votos en la calle. Ya sé que esto no está buscando ningún tipo de rigor jurídico, pero un poco de vergüenza torera, quizás. Un poco de reparo a la hora de poner su firma en algún documento, ¿pueden llegar ustedes a tener? Seguimos. Ustedes se quejan toda la vida del Tribunal Constitucional, por cierto, en el que han estado eligiendo miembros, Convergencia, hasta hace 4 días. Y resulta que tienen la oportunidad de decir cómo quieren su justicia y también incluyen que los jueces sean también designados políticamente. Perfecto. Además, un párrafo que a mí me encanta cuando dicen ustedes que los decretos ley del gobierno no tendrán control ninguno. El decreto ley del gobierno no va a tener en su imaginaria Cataluña independiente, en ese matrix que no se va a producir nunca, lo que haga el gobierno no va a tener ningún control democrático. Eso no pasa en ninguna democracia del mundo. Ya sé que ustedes no han pensado mucho en esto, pero es que no pasa. O contemplan ustedes expropiaciones y confiscaciones de bienes. Supongo que ya han hablado con la CUP y quieren darle el Ministerio de Expropiaciones a algún conseller de la CUP, ¿no? Los funcionarios que han tenido que pasar unas pruebas, unas oposiciones con un principio de libre concurrencia, de meritocracia, ustedes dicen, oye, si quieren seguir lo que yo les digo, se pueden quedar, y si no, se marchan. Oye, pues qué concepto tan extraño de la administración pública, ese control absoluto respecto a los funcionarios, por no hablar de la sindicatura electoral, que ya vimos ayer a las 12 y pico de la noche cuál es su concepto de imparcialidad. Ustedes han tenido aquí la oportunidad de designar a gente que ha ido en listas de sus partidos para garantizar la votación supuesta del 1 de octubre. Además, incluyen también que con una ley que van a aprobar ustedes, que va a durar un cuarto de hora, o quizás un poco más, en minoría, se cargan todo el derecho internacional. Estos señores se creen que pueden decir al resto de países que firmen con ellos tratados. Ya sé que no tienen por qué ustedes ser licenciados en derecho, pero me parece que esto es de sentido común, ¿no? Que ustedes no pueden hacer aquí en una ley que el resto de países firmen con ustedes tratados, o la Unión Europea. Es que ahora nos tenemos que creer más lo que diga el señor Junqueras que lo que diga el Parlamento Europeo, el Consejo de Europa, los líderes europeos de los países y la Comisión Europea. Esto es, insisto, un asunto religioso. Esto es que hay que creer más al señor Junqueras que a los líderes del resto de países, porque él lo diga. Porque para eso estamos aquí, para creer lo que diga el señor Junqueras. Después, el Consejo de Garantías Estatutarias, ese al que ustedes han señalado con el dedo hoy, que ya supongo que se moverán a lo mejor las caras de los que se han atrevido a poner en cuestión lo que ustedes estaban haciendo. Bueno, el Consejo de Garantías Estatutarias no es Madrid. El señor del representante de la CUP ha dicho, es que tenemos un Estado en contra. Tenemos un Estado, no recuerdo su apellido, disculpe, es un Estado en contra. Tenemos a los organismos de Madrid en contra. No, ustedes tienen en contra a los letrados del Parlament y al Consell de Garantías Estatutarias y a más de la mitad de los catalanes. A esos tienen en contra, señor Puigdemont.
Yo, por no insistir más en este despropósito jurídico, recomiendo a todos los licenciados en Derecho a que lean esta ley para saber lo que nunca deben incluir en un texto legislativo, pero, insisto, esto es una declaración de intenciones. Y me niego a pensar que muchas de las personas que siguen sentadas en los escaños de Junts pel Sí quieren participar de esto. Me niego a pensar. Y creo que hay muchos de ustedes que tienen las mismas ganas de ser independiente que el resto de sus compañeros, las mismas ganas de celebrar de verdad un referéndum de independencia que el resto de sus compañeros, pero que saben que esto es una tomadura de pelo y que esto va a generar una tensión social que vamos a tardar años, años en poder redirigir. Ya hablamos ayer de cómo estaba formulada la ley del referéndum y ustedes saben que eso no va a ser un referéndum. Ustedes saben que no van a poder ir a ningún sitio en el mundo a decir que van a aplicar ningún resultado. ¿Por qué hacen promesas a sus propios votantes que saben que van a generar frustración? No es solo que insulten a los que no somos independentistas, digan que los que no vamos a ir a votar somos súbditos. Es que ya no es eso. Es que ustedes están mintiendo y faltando respeto a sus propios votantes. Les van a venir a pedir explicaciones. Llevan ustedes movilizando años a gente, pidiéndole que se paguen las camisetas, que se paguen el autobús, el bocadillo, que den dinero para pagar la multa del señor Mas, y le van a engañar otra vez. Usted les prometió la independencia en 18 meses, señor Puigdemont, y no se la ha dado. Usted dijo, en 18 meses tendremos el nostre estat, que ningún tingui dubte. Bueno, pues hemos tenido muchas dudas. Y además, el hecho de que ustedes no vayan a salirse con la suya no es una opinión, es que pasará un año y ustedes comprobarán que no se ha celebrado un referéndum y que no somos independientes. Es que es algo que está fuera de las opiniones, no es discrepancia política, es realidad. Les emplazo, si quieren, de aquí a un año a volver a hacer un debate como este y verán ustedes cómo no celebran un referéndum de verdad con garantías y reconocido internacionalmente y cómo no somos independientes. Señora Arrimadas, exhaurit el temps. Señora presidenta, no es solo es que esto sea ilegal, ya lo dijimos ayer, no solo es que sea un sinsentido, es que ustedes han abandonado el ámbito de juego democrático. Y yo, como demócrata, es evidente que quiero que a los políticos pues se les apliquen las leyes como cualquier otro ciudadano, pero creo que hay una gran verdad y es que no solo con la justicia y con las leyes vamos a solucionarlo. Evidentemente que vamos a tener que hacer mucha política y evidentemente que vamos a tener que formar una alternativa. Pero ¿saben ustedes quiénes no van a poder participar de la alternativa política y de la solución política que acompañará, por supuesto, a la respuesta jurídica y legal? Ustedes. Porque han roto todos los puentes, porque han mentido de manera flagrante a los suyos, porque han conseguido tensionar a la sociedad catalana. Y ese es el mayor error que ustedes van a cometer. El mayor error para no conseguir nada, para no contentar ni siquiera a los suyos. Yo estoy convencida de que esta situación se va a reconducir, pero vamos a tardar años en reconducirla socialmente. Ustedes señora han roto Rimadas, todas las naves. Y acabo en un segundo, señora usted presidenta. Usted sabe que ha exhaurit molt. Sí, molt es que es un temps. Tema tan importante, la transitoriedad jurídica de Cataluña, que necesito silenci, 30 segundos más. Silenci, sisplau. Señora presidenta, acabo enseguida. Es un tema tan relevante. Ver cómo algunos piensan que sería su república ideal, que merece más tiempo. Ustedes han quemado todas las naves, han roto todos los puentes y van a ser los únicos que no van a participar de la solución política, que sin duda vendrá, además de la legal, obviamente. Y le digo que en este Parlamento va a volver a haber mayorías. Y va a volver a haber mayorías con gente que piensa también como ustedes en el ámbito identitario. Va a volver a haber consensos, mayorías, programas de gobierno y va a haber leyes, no de independencia, sino de sanidad, no de ruptura, sino de educación. Y se van a volver a reconstruir los puentes en una Cataluña dentro de España y dentro señora de Europa. Arrimadas, y ustedes van a ser los únicos que no van a poder participar. Pero muchas gracias, señora la veu porque se ha pasado más de 3 minutos. Gràcies, senyora Arrimadas. El grup parlamentari de Ciutadans, al Parlament de Catalunya, presidenta Carme Forcadell, ha acabat recordant-li que s'havia excedit en el seu temps en aquesta intervenció en el ple que estem seguint en el debat de la llei de transitorietat. Ara és Miquel Iceta, després que hi hagin intervingut tant Xavier García Albiol per part del Partit Popular com Jordi Orobitg, de Junts pel Sí, Benet Salellas, de la CUP, Crida Constituent, Inés Arrimadas, de Ciutadans, i ara Miquel Iceta, pel PSC. Dues modificacions de l'ordre del dia
S'ha pretès utilitzar l'article 81.3 des del nostre punt de vista de forma abusiva i se'ns han negat reiteradament els informes jurídics i els dictàmens del Consell de Garanties Estatutàries que hem demanat. En segon lloc, els volia dir que efectivament hem tingut coneixement de la suspensió per part del Tribunal Constitucional de la llei que pretenia regular el referèndum, recordar la Comissió de Venècia, que és la que ens diu que la supremacia de les Constitucions no es pot posar en dubte, que el màxim intèrpret d'una Constitució és el Tribunal Constitucional, que hi ha l'obligació de complir les seves sentències i resolucions i que només es poden fer referèndums d'acord amb la Constitució vigent o una llei d'acord amb aquesta. Ara els hi parlaré... Sí, la Comissió de Venècia diu això. Hi ha gent, molts hem anat a Venècia, però la Comissió de Venècia diu això. Aquesta proposició constitueix un nyap jurídic monumental. D'entrada, el títol. Com es pot establir un règim transitori i dir al mateix temps que és fundacional? És evident quin és l'objectiu polític d'aquesta proposició, liquidar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia i substituir-los per un model d'escassa qualitat democràtica, no sé en aquests moments si més inspirat en Kosovo o Montenegro. Com ja han advertit els lletrats, aquesta proposició contravé directament les resolucions del Tribunal Constitucional i, per tant, anirà directament a la paperera de les iniciatives legislatives, primer suspeses i després anul·lades. I, a més, pot comportar sancions que després seran lamentades, encara que, en aquest cas, hagin estat autoinfligides. Ho dic en forma més planera. Si els lletrats adverteixen sobre la comissió d'un delicte i no se'ls fa cas, no té gaire sentit queixar-se després si la justícia persegueix el delicte. És un absolut contrasentit. Precisament per això voldria començar intentant respondre a la pregunta que em sembla més rellevant. Per què volen aprovar avui, abans de celebrar l'1 d'octubre, això que vostès anominen referèndum, aquesta proposició? Per demostrar que va de debò? Per intentar que els que no estiguin d'acord amb aquesta proposició, amb el contingut, participin a l'1 d'octubre? O senzillament perquè, com saben que l'1 d'octubre no se celebrarà el referèndum efectiu, vinculant i amb garanties, vostès el que volen és que com a mínim hagi quedat alguna cosa en el butlletí oficial del Parlament i en el Diari Oficial de la Generalitat, ni que sigui per 48 hores. Vostès saben que el referèndum que han promès no es pot fer. Vostès saben que no hi haurà República Catalana el dia 2 d'octubre, però en tot cas que quedi això escrit. Jo crec que aquest és el gran objectiu, passar la història, encara que sigui amb una nota a peu de pàgina. Jo no m'estendré gaire en la crítica al contingut jurídic de la proposició, però vostès mateixos ja accepten que és d'un escàs rigor, perquè si no, no els importaria que els lletrats s'hi pronunciessin, o ens neguen un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Per què? Perquè no volen que els hi diguin les verdades del barquero i els hi posin un mirall demostrant una obvietat. Escolti'm, vostès es fiquen amb els lletrats, que almenys han guanyat un concurs oposició. Després parlarem dels membres del Consell de Garanties Estatutàries. Escolti'm, si tinguessin la seguretat de que han fet una bona feina, no els hi faria cap por un informe dels lletrats, no tindrien cap recança amb un dictamen del Consell de Garanties. Però és que, a més, això és més evident avui que ahir, perquè ahir amb la llei del referèndum vostès podien tenir pressa i dir, escolti'm, és que això s'ha de fer abans de l'1 d'octubre i, per tant, si ens hem de petar algun tràmit o algun termini, doncs ho hem de fer. Però aquesta llei, un dictamen del Consell de Garanties per una llei que s'està tramitant per via d'urgència, és només una setmana, podia estar perfectíssimament aprovada abans de l'1 d'octubre. Però aquest no era el problema. El problema és que vostès no volien passar a la ITV, però els problemes han tingut amb les ITVs, vostès. I, per tant, van decidir fer una altra cosa, anar pel rapidillo. Jo crec que vostès, i em temo que amb això hi ha una cultura hispànica molt, molt fixada, si la raó no me alcanza, uso la fuerza. I com hi ha una majoria, i la majoria ho pot fer tot, però escolti'm, és que avui el Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya ens diu una cosa, que és que no hi ha cap proposició que pugui restar sense la possibilitat de demanar un dictamen al Consell. Ens ho diuen. I és que, a més, si un té la paciència de llegir-se la llei, es diu que el Consell de Garanties dictamina sobre l'adequació a la Constitució dels projectes i proposicions de reforma de l'Estatut abans que el Parlament els aprovi. Home, si això no reforma l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que venga Dios i lo vea. Però, fins i tot diu, l'adequació a l'Estatut i la Constitució dels projectes i les proposicions sotmesos a l'aprovació del Parlament, inclosos els de lectura única. Article 1.
És l'article 16 de la llei del Consell de Garanties Estatutàries. Per tant, vostès per què no han volgut? Home, perquè tenen por que els ensenyin la targeta vermella. I qui els ensenyaria la targeta vermella? Perquè a mi, la veritat, jo vull reconèixer la feina de tothom que intenta ajudar-nos per fer les coses bé, ja siguin lletrats del Parlament o el Consell de Garanties. No, no, el Consell de Garanties, vostès han anat amb la porta del darrere. Jo, sobre la porta del darrere, no m'hi extendré. Però, diuen, és que a més els han pressionat. Hem pressionat, sembla, el senyor Àlex Bas, ben conegut per vostès, almenys alguns, i que va deixar molt bon record en aquesta cambra. Heu pressionat el senyor Carles Jaume, heu pressionat el senyor Pere Jové, heu pressionat a la senyora Margarita Gil, proposada per l'actual govern. Devem haver pressionat el senyor Joan Egea, president del Consell de Garanties Estatutàries, que vostès deuen conèixer molt bé, i si no els demòcrates, aquests segur que sí. O el senyor Marc Carrillo, o el senyor Jaume Bernet, o el senyor Francesc de Paula Caminal. Miri, no. Si han decidit fer un acord del seu ple dient el que diuen, és perquè estan convençuts que el millor servei que poden fer a Catalunya i les seves institucions és dir les coses tal com les veuen. Vostès han decidit que no cal. Bueno, doncs ho farem sense el dictamen. Ara, la nota que ens ha fet avui arribar al Consell de Garanties diu una cosa. Diu, home, sempre poden anar al recurs d'empara al Tribunal Constitucional. Així ho farem. De fet, ja ho hem fet, ho vam fer ahir, amb motiu dels drets trepitjats ahir, ho fem avui amb el motiu dels drets trepitjats avui. Però els hi he de dir, a mi no m'agrada haver d'anar a una institució fora de les nostres per defensar els meus drets. Jo sempre havia pensat que la millor defensa dels drets dels catalans estaria a les institucions catalanes. Em temo que em vaig equivocar. Sobre el contingut jurídic, poc a dir. L'article 1 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. El 2 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. El 3 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. El 6 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. El 7 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. El títol 2, contrari a l'Estatut i a la Constitució. El títol 3 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. El títol 4 és contrari a l'Estatut i a la Constitució. Per cert, títol 4. Hi ha un capítol, que és el 5è, que diu quin és el règim electoral català. I el nostre Estatut diu que el règim electoral de Catalunya requereix el suport d'una majoria superior a 2/3 del Parlament. Ja sabem que a vostès això els és igual. Però jo els recordo, aquesta disposició del nostre Estatut la vam posar nosaltres. Aquí, en aquest Parlament, no va ser ningú de fora que ens ho va dir. I per què? Perquè suposo que, guiats per una prudència que de tant en quant passeja pels passadissos del Parlament, vam dir, home, de tant en quant, vam dir, amb temes que hauríem d'estar, si no tots d'acord, una àmplia majoria, forcem a que 2/3 es posin d'acord. És veritat que això, per exemple, ha impedit que hi hagi una llei electoral. Però, en fi, per alguna cosa es devia fer per garantir que una meitat no imposava el seu criteri sobre una altra meitat. I això és el que volen fer vostès amb aquesta proposició de llei. Per tant, títol 5è, contrari a la Constitució i l'Estatut, i finalment dona satisfacció plena a aquell dirigent socialista que volia matar i enterrar a Montesquieu. Pues realment ho ha fet el Parlament de Catalunya amb gran eficàcia i la separació de poders ha desaparegut. El títol 6è, també contrari a la Constitució i l'Estatut, el 7è també, i finalment la disposició final 3a també. Escolti'm, si vostès volien canviar la Constitució, el Parlament pot fer una proposta i aixecar-la al Congrés dels Diputats. Si vostès volien canviar l'Estatut, ens posem d'acord per 2/3 i fem una proposta de reforma. Però vostès han volgut fer-ho pel rapidet. Si per majoria absoluta es canvien unes regles que tan sols es podrien modificar per una majoria de 2/3, la crisi pot ser majúscula. L'oposició es queixaria per un canvi irregular a mida d'una majoria parlamentària que no té un suport proporcional equivalent entre els votants. I si no hi ha consens sobre les regles del joc, difícilment s'acceptaran els resultats. Si es busca donar una imatge de pulcritud democràtica que el món admiri, em sembla que no anem per bon camí. I diran, i aquesta frase tan rodona és d'ell? No, és del doctor Xavier Arbós, en un article publicat al periòdico fa tant de temps com el 13 de setembre de l'any 2016. Potser a vostès això no els importa, però a nosaltres sí. Nosaltres volíem fer acords amplis.
Hi ha moltes coses de la llei, es diu, els catalans volem acords i hem de poder acordar funcionaris, contractes, prestacions socials, protecció social, autoritat tributària, seguretat social amb l'Estat. Doncs ja es farà. Han decidit canviar el Consell de Garanties Estatutàries. Bueno, ara li diuen Consell de Garanties Democràtiques, que serà més potent, perquè ara farà dictàmens vinculants. Ah, sí, però sempre que no es faci per decret llei, perquè així com el Consell de Garanties Estatutàries pot entendre en matèria de decrets llei, el futur Consell de Garanties Democràtiques ja no podrà. Per tant, si un govern no vol, com això que fan ara, vaja, que el Consell de Garanties pugui dictaminar, doncs ho fa per decret i tira que te vas. El tema de la fantasia del procés constituent ja el vam discutir aquí amb la Comissió d'Estudi del Procés Constituent. Vostès parlen d'un fòrum social que no sabem qui l'integrarà, que és el que establirà un mandat vinculant sobre una assemblea constituent. Aquesta assemblea constituent, m'agradaria ser-hi, intentaré, perquè en exercici del seu poder no serà susceptible de control, suspensió o impugnació per cap altre poder, jutjat o tribunal. Serà, doncs, finalment només responsable davant de Déu i de la història. Em sona. Però, mirin, jo no sé si aquest és un projecte poc madur senyor o massa Iceta, madur. Ha exhaurit el temps. Sí, si no li importa, en fi, no, ja tallaré perquè ja sé que no els agrada gaire, després diuen que discutim poc dels continguts. Jo volia parlar dels continguts. Escolti'm, aquesta llei liquida el tema dels dos terços perquè, entre altres coses, per reformar-la es pot fer per majoria absoluta. Brillant. O sigui, ens polim l'Estatut, ens polim el que vam decidir i tira que te vas. Nosaltres creiem que és un mal camí. Però tenen vostès, o tindrien, o tenen, vaja, perquè ho diuen sovint, raó. Diuen, no, és que l'Estatut ja no és l'Estatut. I amb això tenen raó. Però això ens habilita a dir, com uns altres ho fan, nosaltres ens hi abonem. Amb això vostès liquiden l'actual i fins i tot, si m'apuren, l'anterior. Vostès no tenen cap obligació. Senyor Iceta, em sap greu, però he exhaurit el temps. Miri, el que vostè digui, que ens dona poc la paraula al meu grup darrerament. Senyor Iceta, ha exhaurit el temps en 2 minuts 29 segons. Estan aquí i ho poden veure tots els grups parlamentaris. Ha exhaurit el temps en 2 minuts 29 segons, sisplau. Donant només 10 minuts. Però vostè llavors hauria de tenir la majoria de dir que no hem presentat esmena perquè vostès ens han privat el dret de presentar esmena a la taula. No hem pogut sentir... No hem pogut sentir la rèplica de Miquel Iceta. No tenia el micròfon habilitat en aquest estira i arronsa amb la presidenta Carme Forcadell. Tot i la lucidesa i... Gràcies, senyora presidenta. ...del discurs del dirigent del PSC. És ara Joan Coscubiela, en nom de Catalunya Sí que es Pot, qui és al faristol. Silenci, sisplau. Respectem el torn de paraules. Quan vulgui, senyor Coscubiela. Bé, gràcies, bona nit. Aquests dies és evident que el Parlament de Catalunya ha creuat el Rubicó. Fa anys que la bunquerització del Partit Popular, la seva negativa a reconèixer el dret a decidir, la utilització de les clavegueres de l'Estat, l'intent de resoldre un problema polític renunciant a la política i apostant únicament per la repressió, ens ha situat en el que alguns han qualificat com un territori ignot. Fins a aquest tot, en aquests moments, amb una veritable crisi d'Estat, les úniques actuacions que és capaç de dur a terme el Partit Popular, el govern del senyor Rajoy, són en el terreny dels tribunals i de les responsabilitats penals, i ni una sola proposta política. En aquest context era i és absolutament important que les forces sobiranistes escollissin bé el terreny del conflicte. Durant anys hem estat nosaltres, les forces sobiranistes, els que havíem guanyat la batalla ideològica de la democràcia. Això és el que ens ha fet forts. Això és el que ens ha permès sumar, el que ens ha permès tenir molta autoritat moral. I vostès, la majoria parlamentària, s'han polit en 48 hores negres aquest capital polític. El que ha estat durant 5 anys la gran fortalesa del sobiranisme, la gran autoritat moral de la defensa de la democràcia. I tot perquè de manera irresponsable han decidit
que la seva estratègia de referèndum unilateral s'havia de portar a terme a qualsevol preu, perdent de vista el que ha estat el gran capital polític del sobiranisme, l'autoritat moral de la defensa de la democràcia. La batalla de les urnes, la batalla del referèndum, només es pot guanyar si el camí es fa des del respecte més escrupolós a la democràcia aquí a Catalunya. I fins ara havia estat així. Però durant aquestes 48 hores negres del Parlament de Catalunya, vostès s'ho han polit. Com no han estat capaços de valorar, d'ignorar durant aquestes 48 hores negres que situar-se en el terreny de la negació i els drets democràtics afableix l'objectiu del referèndum i la legítima aspiració que tenen alguns de la independència. I, a més, facilita l'estratègia antidemocràtica del PP i la criminalització del dret a decidir. Quin gran error, senyor Puigdemont. Quina gran irresponsabilitat han comès ahir i avui. Com han estat vostès capaços d'entregar-li la bandera de la democràcia al PP, el partit que Espanya trepitja els drets democràtics de les minories, el partit de la mordassa, el partit de la cadena perpètua, el partit de la repressió de la vaga, el partit que nega el dret a decidir, el partit que és hereu de Fraga, el de la calle és mía i el de les penes de mort del franquisme. Tot això, no, tot això, vostè, durant aquest ple de dos dies, ho han tirat per la borda perquè han permès que altres agafessin aquesta bandera. Aquesta és la gran conseqüència d'aquest error històric del que vostè serà responsable. Espero compartir amb Junts pel Sí i la CUP una cosa, i és que la convocatòria i celebració d'un referèndum i l'inici d'un procés constituent que conclogui amb la creació d'una república, són els objectius d'aquesta llei, són temes d'una gran transcendència. Almenys amb això ens hem de posar d'acord, suposo, no? I, per tant, que no poden ser tractats amb la superficialitat i la manca de rigor i el despreci a la democràcia que vostès ho han tractat durant aquest ple. Entre altres coses, perquè utilitzar procediments que neguen els drets democràtics de bona part del Parlament deslegitima els objectius legítims del referèndum i del procés constituent. Li estem dient tots els grups de la Càmera. Els mitjans utilitzats sempre condicionen i afecten els fins assolits. Els dignifiquen si els mitjans són dignes o els degraden i els legitimen, com va passar ahir, si són autoritaris i escassament democràtics. I si els nostres arguments no els hi serveixen, els hi suggereixo que llegeixin a Norberto Bobbio i totes les seves reflexions sobre fins i mitjans i la seva relació profunda, com uns condicionen els altres. Els mitjans utilitzats poden arribar a deslegitimar objectius absolutament legítims i és el que vostès han fet durant aquestes 48 hores negres del Parlament de Catalunya. La manera en què estan vostès plantejant aquests debats posa de manifest una cosa molt clara. No estem davant d'un projecte seriós. És un projecte que només té l'objectiu de presentar un relat per mantenir la ficció d'un referèndum unilateral vinculant. I aquest és l'objectiu que vostès ens hagin situat durant aquestes 48 hores així. Es pot saber, encara cap de vostès ha sabut respondre a aquesta pregunta, es pot saber quina necessitat tenien vostès de forçar avui la màquina per un objectiu tan pírric com una llei que és paper mullat i que encara que no la suspengués el Tribunal Constitucional mai seria aplicable, perquè és inaplicable pels seus propis limitacions, de les limitacions que té una llei que no té la capacitat i la força darrere per poder ser implementada. Aquesta llei es situa en el terreny de la política ficció que vostès ens han acostumat durant aquests dos anys de legislatura. Són molts els que creiem que el pacte social, polític i territorial nascut de la Constitució de la Transició està esgotat, està esgotadíssim. Són molts els que creiem que cal posar en marxa un procés constituent. Una altra cosa és si això es fa a partir de declaracions i mocions o es fa treballant correlacions de forces que els facin suficients perquè no està garantit que el resultat final sigui millor que el que es va aconseguir l'any 78. Però, sens dubte, és legítim plantejar-lo. Però algú es creu que un procés d'aquesta naturalesa es pot fer al marge de la correlació de forces de què disposi i que això es fa a través d'una llei que declara una independència unilateral i la configuració d'una república, com vostès ens estan plantejant en aquest moment? La majoria ens ha pretès, amb un plisplàs, aprovar una llei que suposadament ha de comportar, entre altres coses, la declaració unilateral d'independència i la fundació de la República Catalana. Miri, nosaltres no impugnem els objectius d'aquesta llei. Són legítims, com tots els objectius. El que no impugnem, claríssimament, és que no expliquen vostès com pensen assolir-los només amb la publicació d'una llei, si és que s'arriba a fer, i de manera unilateral, perquè aquest és el tema de fons. Les lleis poden obligar si de vera tenen poder, capacitat coercitiva,
capacitat de ser imposades. Per això els organismes internacionals aproven resolucions i moltes normes i després no les poden complir, no les poden imposar, perquè els hi falta aquesta capacitat coercitiva per ser imposades. Aquesta és la definició d'estat, la definició que relaciona estat amb normes i capacitat de ser exigides i, per tant, la possibilitat de ser aplicades. Fa uns dies li preguntaven en un programa al diputat Rufián com es faria per aplicar la llei i expulsar l'exèrcit espanyol del control de les fronteres. I la seva resposta va ser, no lo sé. I quan se li va preguntar com s'aconsegueix el control de l'espai aeri, la seva resposta va ser la mateixa, no lo sé. El diputat no lo sé, en el fons, el que està plantejant és que no és possible. Doncs bé, totes i cada una dels apartats d'aquesta llei tenen els mateixos interrogants i tots les mateixes respostes. La del diputat Rufián, no lo sé. Com es pensa aplicar aquesta llei a exercir la sobirania sobre l'espai terrestre i marítim que descriu l'article 6? M'ho poden explicar? Aquesta proposició regula la nacionalitat catalana i planteja generosament el reconeixement de la doble nacionalitat. I diu que això es pactarà amb l'estat espanyol, conjuntament amb deute públic i no sé quantes coses. Em poden explicar vostès com no és possible pactar un referèndum d'autodeterminació i, en canvi, es pot fer una declaració unilateral d'independència, a més, amb la República Catalana i, a continuació, plantejar-li, després d'aquest procés, el tema de la negociació de la doble nacionalitat? M'ho poden explicar vostè? Clar, que vostès poden pensar jo que, bueno, com algú va dir en relació a Europa, ui, no s'atreviran a fotre'n fora d'Europa perquè aleshores el problema seria d'ells, no? Perquè, clar, s'ha arribat a dir hasta aquestes coses. Doncs possiblement, si es preguntés això al senyor Rufián, diria, no lo sé. Doncs els objectius són legítims, però el que no és legítim és enganyar la gent. Com es pensa explicar la sobirania tributària, senyor Junqueras? Com es pensa fer pagar els impostos que són competència de l'estat espanyol a l'Agència Tributària Catalana? Fins ara vostès havien cuidat les formes i havien dit que no pensaven posar en risc tributari als catalans, que no els farien escollir. Ara els donen als ciutadans d'aquest país la possibilitat de decidir si volen ser embargats per l'Agència Tributària de Catalunya o, en canvi, prefereixen ser embargats per l'Agència Tributària Estatal, perquè com que hi haurà dues lleis, hauran de pagar només en un lloc i l'altre els embargarà. Això és el que vostès estan plantejant en aquest moment, en aquesta llei. I això ho han resolt amb un paràgraf que tan tranquil·lament diu vostè. I el nou estat protegirà els ciutadans davant dels altres poders. Com? No lo sé, Rufián. Potser ho sap el senyor Junqueras. Potser ho sap el senyor Junqueras. En quines dades fiscals pensen vostè gestionar aquests impostos? En matèria de seguretat social, exactament igual. Pensen sotmetre a les empreses, als autònoms i a les empleades a la llar el conflicte de decidir on ingressen les seves cotitzacions? Si a la Tesoreria General de la Seguretat Social o a l'Agència Catalana de Protecció Social que acabem d'aprovar? Hauran d'escollir els catalans de qui prefereixen ser embargats els seus béns per complir les seves obligacions? Poden posar en risc, estan disposats vostè a posar en risc els treballadors catalans a qui la Tesoreria General de la Seguretat Social no reconegui les cotitzacions fetes a l'Agència Catalana de Protecció Social? Com pensen pagar les pensions? Que ja no és un problema només de viabilitat econòmica, és un problema fins i tot d'inviabilitat de gestió. Per cert, per què no expliquen vostès que el sistema de seguretat social, si es territorialitza, neix amb un dèficit anual de 4.000 milions d'euros aproximadament? Per què no ho expliquen? Com es paga això? No lo sé, Rufián. Doncs continuem amb aquest no lo sé. Com pensen vostè gestionar les pensions si no tenen ni les bases de dades de la Seguretat Social? Les pensen robar? No, les pensen pactar l'Estat, amb el que s'han secessionat unilateralment. Com fer-lo? No lo sé. I després continuem. Tribunals. Es diu, substituirem els tribunals espanyols pels catalans. Bueno, ja en diran vostès quants jutges estan disposats a complir aquesta llei. I, per cert, a l'amic Xavier Bosch, que ja ha estat citat, els hi va dir, amb un model de poder judicial molt menys independent que el que avui ja tenim, potser construint un país nou, però amb un estat infinitament pitjor des d'aquest punt de vista. Com fer-ho? Com fer que els magistrats i els jutges es decideixin a complir la llei que vostès diuen que és superior per aquest mandat diví que vostès li donen? No lo sé, Rufián. Doncs bé, tot això contínuament, en temes de tribunals. Pensen vostè posar en risc la investigació de l'Audiència Nacional sobre els atemptats de Barcelona i Cambrils entrant en conflictes de competència perquè diuen que l'Audiència Nacional serà substituïda per un tribunal català? De veritat pensen fer això? Potser sí. Com? No lo sé. Resulta increïble i difícil entendre que unes forces polítiques que porten dècades instal·lades en les estructures del sistema, m'estic referint a vostès, i altres que de manera legítima com la CUP pretenen construir un sistema polític, social i econòmic alternatiu, estiguin plantejant una llei
que és paper mullat. Té sentit aprovar això? No, perquè no s'aplicarà ni encara que el Tribunal Constitucional no l'anul·lés. Acabo. Com és possible que tanta gent a Junts pel Sí, que considera aquesta llei com un gran error polític i ho van explicant fins i tot quan no els hi preguntes, no hagin estat capaços d'aturar la seva tramitació i hagin tirat endavant amb la frivolitat i la torpesa d'aquests dies? Senyor Coscubiela, ha exhaurit el temps. Dos paràgrafs. Són conscients vostès que el gran error comès durant aquestes 48 hores negres de l'estratègia Rufián, no lo sé, estan afeblint els objectius que volen assolir? Aquesta és la raó de la nostra beligerància democràtica durant aquestes 48 hores negres. No hem aconseguit explicar-los, espero que els expliqui la vida, malauradament serà a costa de tothom. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Coscubiela. A continuació té la paraula el senyor Germà Gordó. Tancarà el torn d'intervencions en aquest debat de les esmenes d'aquesta llei de transitorietat al diputat Germà Gordó. Han intervingut ja tots els representants polítics dels diferents grups que participen del debat i després veurem ja si es fa la votació d'aquesta llei. Un debat que s'ha produït després de 10 hores que s'iniciessin els tràmits. Gràcies, perquè es pogués dur a terme el debat. Escoltem-lo. Gràcies, presidenta, president, vicepresident, conselleres, consellers, senyores i senyors diputats. Crea dubtes jurídics aquesta proposició de llei? Sí, en crea, sens dubte. És una proposició de llei millorable des del punt de vista tècnico-jurídic? Sí, crec realment que ho és. Hauria estat desitjable una majoria més important per a la seva aprovació? Sí, ho seria. I ens sap molt greu no tenir davant un projecte que hagi incorporat més sensibilitats polítiques i, per tant, més sensibilitats de la societat catalana. Però votarem a favor d'aquesta proposició? Sí, votarem a favor. I per què? Senzillament perquè aquesta proposició té objectius pels quals nosaltres treballem. En primer lloc, treballem i treballarem sempre perquè la sobirania nacional de Catalunya sols resideixi i descansi en la voluntat de les catalanes i els catalans. I en el cas de l'Aran, dels aranesos i de les araneses. I dos, perquè el Parlament de Catalunya i cadascun dels diputats i diputades que el composen són els representants fidels d'aquesta voluntat. Una voluntat que no pot tenir altres límits que els drets humans i els drets dels pobles. I justament per això votarem a favor d'aquesta proposició. Una proposició que, amb més o menys encert, defensa clarament aquests dos objectius. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, senyors i senyors diputats. Moltes gràcies, senyor Gordó. Finalment, els grups proposant de la proposta tenen un torn final. El senyor Salellas renuncia al seu torn final. El senyor Orobitg també renuncia al seu torn final. D'acord, doncs. Sí, el senyor Carrizosa m'havia demanat la paraula. Només per anunciar la retirada de la nostra esmena. Gràcies, senyor Carrizosa. En primer lloc, sí, senyor Rodríguez. Per anunciar també la retirada de la nostra esmena. Gràcies. Gràcies, senyor Rodríguez. En primer lloc, votarem les esmenes a l'articulat i, finalment, votarem el text del dictamen. A continuació, votarem
les esmenes presentades pel grup parlamentari de Junts pel Sí i la CUP amb número de registre 68.915. Esperem que acabin de sortir els diputats i diputades per fer la votació. Doncs, tal com va passar ja ahir, la votació de la llei del referèndum, abandonen els seus escons els diferents diputats dels grups de l'oposició que s'havien manifestat obertament en contra d'aquesta llei de transitorietat que som a punt de veure com es vota, primer en la fase d'esmenes i després en tot el gruix de la llei. Abandonen aquests moments els diputats de Ciutadans, del PSC i del Partit Popular. Abandonen els seus escons, com deien, tal com ja va passar en la votació d'ahir per que fa referència a la llei del referèndum. De seguida es farà aquesta votació. Veiem que en primer lloc, no hem deixat les banderes aquesta vegada. I, de Junts pel Sí i la se sotmet a votació les diferents esmenes. Sentim-ho. D'Unitat Popular i Crida Constituent. Amb el número de registre 68.915. Comença la votació. Les esmenes han estat aprovades per 70 vots a favor, 10 en contra i una abstenció. A continuació, votarem les esmenes del grup parlamentari de Junts pel Sí amb número de registre 68.916. Comença la votació. Les esmenes han estat aprovades per 60 vots a favor, 10 en contra i 11 abstencions. A continuació, votarem les esmenes del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent amb número de registre 68.917. Comença la votació. Les esmenes han estat rebutjades per 10 vots a favor, 71 en contra i cap abstenció. A continuació votarem la resta del text de la proposició de llei, és a dir, la part del text que no ha estat esmenada. Comença la votació. La proposició de llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República ha quedat aprovada per 71 vots a favor, 10 en contra i cap abstenció. La llei ja aprovada, la llei de transitorietat, després d'una llarga jornada també al Parlament, que ha tingut els seus estires i arronses en tot allò que té a veure amb el reglament. Els diputats de Junts pel Sí i de la CUP, que resten a l'hemicicle i que aplaudeixen, com va passar ahir amb la llei del referèndum, l'aprovació d'aquesta llei de transitorietat, que, com diem, hauria de ser el trànsit fins a crear una nova Constitució, cas que l'1 d'octubre s'acabi tirant endavant i guanyi el sí. Moltes gràcies a totes i a tots. Es suspèn la sessió fins demà al matí a les 10.